Ah, vale. ¿Vale? Voy diciendo. Perfecto. Vale, a ver si hay gente inglesa, lo puedo decir en inglés. Perfecto, muchas gracias. Muy bien. Repartimos estas notas a la gente en la playa para que sepa de qué va y después... A las 2:30 en casa. Sí. Competa per l'altre, perquè és que Català, no en tenim una. Per tant, tot segur que tothom ho entengui castellà i anglès. Abans, la trompeta aquesta no pot sonar. Estàs tendenciós d'un home alemany i francès, això, No pot sonar fins que sentigueu... Jo tinc alemany i francès, tio. Si pot fer-ne res, Jo francès sí. Algo. Jo ni alemany ni escolta. Menys un En aquesta platja, català i italià. Vosaltres Italià. Tu vas a Breda? Sí, no comunico. Faisons un embaràs a la cort. I più che aquí si vuole compartir una abraçada al mar, que és simbòlica. Esto es una cadena que se llama mano. Intentaremos el sector de la playa cuando suenen las trompetas y los tambores. Ara, ara.